Grau, quina sorpresa. L'agafo en mal moment? Una repressió al restaurant de la plaça. Feia dies que no en sabíem res de la policia. Ma, això no vol dir que deixem d'investigar. No. El meu germà va cada divendres a signar. Suposo que no s'ha buscat cap problema. No, no. Però hi ha una cosa que no m'acaba de quadrar. Del Pep? Sí. Bé, hem sabut que torna a tenir relacions amb la dona que va estar a punt d'agredir. La del Valer. És un home persistent. Però i ella? La nit de la detenció semblava absolutament aterrida i, en canvi, ara... No. El Pep l'ha sabut convèncer. És de les poques persones que el creuen innocent. Sí. Però no troba estrany que confiï tant en ell. Aquestes preguntes les hauria de fer ella. Sí, és clar. No, però m'interessa la seva opinió com a germà. El Pep no és cap violador. La Montse ho sap, jo també. És el que vaig declarar i en continuo estant convençut. No, si no, no l'hauria acollit a casa meva quan va sortir de la presó. Però ara ja no viuen junts, oi? No. Em sap greu, però... El restaurant m'esperen. Sí, ja sé que no és agradable, però... Casa encara està per resoldre i... No, no pararan fins que no el fotin a la presó. No, de moment no tenim gaires proves concloents. Així el Pep se'n pot arribar a sortir. Això depèn de la investigació, del jutge, dels advocats... Amb la justícia mai no se sap. És clar. Bé, el deixo treballar. Adéu. Adéu.